Hola, soc Andrés Apol·la Ferri, professor del Departament de Mecànica dels Medis Continus i Teoria d'Estructures. En aquest objecte d'aprenentatge anem a parlar de torsió lliure i demostrarem la llei de Coulomb. Els objectius són demostrar la llei de Coulomb per explicar la torsió lliure en seccions circulars, com aquesta que tinc ací, un tub, una barra de secció circular buida. Obtindrem la distribució de les tensions tangencials de torsió i caracteritzarem el mòdul de torsió per a aquest tipus de seccions. Què és la torsió? La torsió és un fenomen que és desitjable en elements de maquinària, pugui ser, per exemple, aquest aerogenerador, on l'eix ha de torsionar per a poder fer moure el que és el dispositiu o la màquina de generació d'energia elèctrica i, per altra banda, la torsió és indesitjable en elements estructurals com aquest ací. Aleshores, la torsió és important estudiar-la i anem a centrar-nos ací en elements estructurals i en particular en aquells que tenen secció circular. Els continguts d'aquest objecte d'aprenentatge són, en primer lloc, estudiar les causes de la torsió, en segon lloc, parlar de la relació que hi ha entre moment torsor i tensions tangencials, plantejar les hipòtesis de Coulomb i demostrar la llei de Coulomb. Quines són les causes de la torsió? En general, són dos. La primera és la disposició de les forces respecte dels elements estructurals. Per exemple, tenim així una estructura formada per dos tubs continguts en un mateix plànol i aleshores aquestes forces verticals el que fan és generar una torsió en aquesta secció F, com es pot veure. Aleshores, en aquesta tuberia, degut a les forces verticals, el que passarà serà que aquesta secció extrema torsione degut a aquestes càrregues verticals. Per altra banda, si una càrrega està aplicada fora del centre d'esforços tallants de la secció, com és aquest cas, també va produir moment torsor. El moment torsor que produeix aquesta força P respecte del centre d'esforços tallants, que coincideix amb el centre de gravetat, serà P per al radi R. Quina és la relació entre moment torsor i tensions tangencials? Anem a parlar així d'una secció transversal d'una barra, aquests són els eixos locals X, Y, Z, i anem a suposar que en un punt P qualsevol de la secció tenim un vector tensió. D'on ve aquest vector tensió? Ve de les càrregues que no estan representades i que puguen estar actuant sobre la barra. Aleshores, al voltant del punt P anem a aïllar un entorn diferencial d'àrea. I aquest vector tensió té dues components intrínseques, com ja se sap de la teoria de l'elasticitat. La projecció del vector tensió sobre l'eix normal, l'eix X, a la secció, dona la component intrínseca, sigma X, normal. Aquesta component no ens interessa en aquest objecte d'aprenentatge. La projecció del vector tensió sobre el plànol dona la component intrínseca tangencial que es pot descomposar en dos components, tau XY i tau XZ. El primer subíndex indica que estem en el plànol que té l'eix X com a vector normal, i el segon subíndex indica l'eix local al que és paral·lela cada tensió tangencial. Aleshores, tenim que si se multiplica cada tensió tangencial per el diferencial d'àrea, s'obté un diferencial de força en la direcció de la tensió tangencial. Si aquest diferencial de força el multipliquem per Z o per I, en el cas de tau respectivament, en el cas de tau XY i en el cas de tau XZ, obtindrem que vectors diferencials de moment torsor. Aleshores, aquest seria l'efecte de torsió provocat per tau XZ i per tau XY. Ara jo et pregunto, quin signe té cada moment torsor? Positiu o negatiu? Et recomano que apretes pausa, ho penses i després continuem. Ja ho has fet? Aleshores, així està la resposta. El moment torsor que actua en la secció es pot calcular, es pot obtenir com la suma infinita al llarg de tots els punts de l'àrea dels infinits vectors diferencials de moment torsor que hi hagi en els punts de l'àrea. Aleshores, així tenim un diferencial de moment torsor provocat per tau XZ i el diferencial de moment torsor, és a dir, el resultat de multiplicar tau per Y per diferencial d'àrea, és positiu. Per altra banda, el diferencial de moment torsor que provoca tau XY és negatiu. Anem a plantejar ara les hipòtesis de Coulomb. Aquestes hipòtesis estan avalades per l'experiència i s'apliquen a barres de secció circular sotmeses a moment torsor.
La primera ens diu que les seccions inicialment planes i perpendiculars a la directriu continuen sent-ho després de la deformació per torsió. La segona diu que dues seccions pròximes giren una respecte de l'altra al voltant de l'eix de la barra amb un moviment de sòlid rígid. Fan així. És a dir, es conserva la forma circular de les seccions, es conserva la magnitud del diàmetre i les fibres longitudinals mantenen la seva longitud. Què vol dir això? Que es generen únicament deformacions angulars i tensions tangencials, perquè dues seccions infinitament pròximes estan frotant una contra l'altra. Ara anem a demostrar la llei de Coulomb. Anem a suposar que tenim un cilindre que està encastat en la base, el cilindre medeix L de longitud i té un radi exterior R majúscula. Anem a aïllar una llesca de longitud diferencial de X i així, dins de la llesca tenim un cilindre encara més menut de radi R minúscula. Aleshores, si fem zoom sobre aquest últim cilindre xicotet, ens podem fixar en el següent. Si sometem a torsió aquest cilindre d'altura diferencial, podem observar com el punt A, inicialment estava ahí, adopta la posició A'. Vol dir que ha experimentat un gir diferencial de phi, veient-ho des del punt de vista de la secció, o que ha experimentat un gir que anem a anomenar gamma x theta si ho veiem des de la superfície lateral. Aleshores, l'arc A' descrit es pot expressar com el producte radi R angle descrit diferencial de phi o, si estem veient-ho des de la superfície lateral, com el producte angle girat gamma per diferencial de x, que seria el radi de gir. Aleshores, si ara el que fem és aïllar un element cúbic al voltant del punt A, de dimensions diferencial de x, diferencial de r, i així tenim el diferencial d'arc descrit per el punt de A a A', observem que, degut a aquesta deformació, únicament apareixen deformacions angulars gamma, que és la que havíem denotat així, i així apareixen únicament tensions tangencials degudes a la torsió. A continuació, el que anem a fer és definir l'angle unitari de torsió, θ, a partir d'aquesta expressió. Despegem gamma com el producte de R per diferencial de phi partit per diferencial de x. Aleshores, aquest quocient és el que denotem com a angle unitari de torsió. Si ara invoquem les lleis de Hooke generalitzades, es diuen que les tensions tangencials són directament proporcionals a les deformacions angulars a través del mòdul de Coulomb, G. Aleshores, així el que tenim és que les tensions tangencials de torsió són G per R per θ. Què vol dir això? Que les tensions tangencials de torsió augmenten linealment amb el radi, és a dir, amb la distància a l'eix de torsió. Per tant, així tenim l'esquema de com es distribueixen les tensions tangencials de torsió en aquest tipus de perfils. I ara el que anem a fer és a suposar que tenim un punt, i en concret un entorn diferencial d'àrea al voltant d'aquest punt, i que hi apareix un vector tensió degut a la torsió. I aquest punt està situat a una distància R minúscula del centre de rotació. El moment torsor total que actua en la secció es pot calcular una vegada més com la suma infinita dels diferencials de moments torsors que tinc en tots els punts. Per tant, aquesta suma infinita és la integral estesa a tots els punts de l'àrea de R per θ per diferencial d'àrea. R és la distància de la força diferencial, és a dir, tau per diferencial d'àrea, i per tant, això seria el diferencial de moment torsor. Si substituïm tau per l'expressió anterior, gr per θ, tenim que el producte g per θ no varia dins de l'àrea i pot eixir fora de la integral. La integral que es queda, r quadrat per diferencial d'àrea, és una propietat geomètrica de la secció que és el moment polar d'inèrcia de la secció. El moment polar és el moment d'inèrcia de la secció respecte d'un eix perpendicular al plànol d'aquesta, i es pot calcular com la suma dels moments principals d'inèrcia respecte dels eixos continguts en el plànol de la secció. El moment d'inèrcia polar és el que en torsió s'anomena el mòdul de torsió de la secció i se denota per la lletra J. El que passa és que el moment d'inèrcia polar per a una secció circular coincideix amb el mòdul de torsió. Això no passa en totes les seccions de qualsevol geometria, únicament en la secció circular. Finalment, invoquem de nou aquesta expressió i el que fem és substituir el producte g per θ. I ens queda la llei de Coulomb que estàvem buscant, que es diu que la tensió tangencial deguda a la torsió és, lògicament, directament proporcional al moment torsor aplicat,
Depèn també de la distància del punt considerat a l'eix de rotació i és inversament proporcionat al mòdul de torsió, que en un cas d'una secció circular és el moment d'inèrcia polar. Amb això queda per finalitzat aquest objecte d'aprenentatge i moltes gràcies per la teua atenció. Ens veiem la pròxima vegada.